Hola, sóc la científica Nur i avui us ensenyaré a fer una poció a partir de 3 llibres. El primer llibre és La meravellosa medicina d'en Jordi de Roald Dahl. Aquest llibre va d'un nen que no li cau gaire bé la seva àvia i per això decideix crear-li una medicina que fa que creixi o que faci coses estranyes. La paraula que he après d'aquest llibre ha sigut dempeus, que vol dir una altra manera de dir dret. Aquest llibre no m'ha agradat gaire, o sigui que li ficaré una mica de la minipoció. El segon llibre ha sigut La porta dels 3 pans. Aquest llibre ha sigut el meu preferit, ja que t'ensenya coses bastant diferents als altres llibres. Aquest llibre va d'un nen que veu reflectit al sostre de la seva habitació la frase «Si vols que passin coses diferents, deixa de fer sempre el mateix». I per aquesta raó decideix passar per un camí diferent per anar a l'escola. I per això veu una casa amb 3 pans. Aconsegueix obrir-la i va a un món paral·lel on coneix elfs i fades. La paraula que he après d'aquest llibre ha sigut cruïlla, que vol dir on es creuen 2 camins. I com que aquest llibre m'ha agradat bastant, li ficaré bastanta poció. El tercer llibre ha sigut Phineas i Ferb, que aquest llibre no està ni bé ni malament, però m'ho he passat bastant bé llegint-lo. Va de 2 nens que creen invents i la seva germana intenta pillar-los per xivar-se la seva mare. Però creen un invent que els fa anar a un món paral·lel i es fiquen en ple de líos. Aquest llibre està bé. El que he après d'aquest llibre ha sigut alborozado, que és el sentiment d'alegria intens. I com que aquest llibre no està ni bé ni malament, li ficaré una mica de poció. Agafo una mica de gelatina, el tiro i barregem. Gràcies per la vostra atenció. M'ha agradat molt fer aquest vídeo i llegir els llibres.